El Festival Nits de Cinema Oriental arriba aquest cap de setmana amb un munt d'activitats i preparat contra la Covid-19. La Festa Major de Torelló manté els actes on es pot garantir la distància social i perd el Rimini i la Porronada, entre d'altres. Als hospitals d'Osona només hi queden 3 casos de Covid-19 i el Moianès no n'ha registrat cap de nou en les últimes setmanes. L'Ajuntament de Vic i diversos gimnasos proposen activitat dirigida a tots els públics i a l'aire lliure per mantenir la forma. El Festival Nits de Cinema Oriental és a punt d'arribar a Vic. Després de moltes presentacions online, aquest dimecres els seus responsables s'han desvirtualitzat i han pogut presentar el certamen presencialment davant de la premsa, autoritats, col·laboradors i públic general. El festival arriba carregat de bon cinema i pel·lícules que no deixaran indiferent a ningú, a 2 dels espais emblemàtics d'aquest certamen, la bassa dels Germans Maristes i el cinema biguetà. Des de dijous i durant tot el cap de setmana, les propostes se succeiran. Algunes d'elles ja han penjat el cartell de sold out. Aquest any, el jurat del festival serà molt local. Tenim un jurat presencial del festival, amb dues noies molt relacionades amb Vic, per un cantó la biguetana Ivette Castelo, que és directora, va guanyar premi a Màlaga amb Ojos Negros aquest any, i serà, actualment viu a Àustria, però vindrà per fer de jurat al festival, i la Lucía Alemany, que també va presentar pel·lícula l'any passat, a Sant Sebastià concretament, La Innocencia, va debutar, i la Lucía Alemany va estudiar Comunicació Audiovisual a la Universitat de Vic, va passar bastant temps a Vic convivint, i a més aquest any ha fet també un curs a l'Escola d'Art de Vic, i per tant també serà membre del jurat, juntament amb Oriol Estrada, que l'Oriol té un dels blogs més populars i més seguits de cinema asiàtic, sobretot cinema japonès. És un dels caps visibles de Daruma, que és aquest espai barceloní dedicat a la cultura japonesa, i a part que ha escrit nombrosos llibres, va ser aquesta setmana també aquí al Centre Cívic Can Pau Raba, justament celebrant els 30 anys de Bola de Drac, dels 30 anys de Bola de Drac a la seva estrena a TV3, fent una xerrada, una conferència, i per tant serà el tercer membre d'aquest jurat, que com us comentava són Ivette Castelo, Lucía Alemany i Oriol Estrada. L'organització ha anunciat que totes les activitats que feien altres anys, com els sopars i els espectacles, es podran continuar fent, tot i les mesures per la Covid-19. I a les nits de la bassa, el que dèiem, hi ha pel·lícula, evidentment, hi ha sopar, que doncs s'entregaran amb uns kits individualitzats, seguint totes les normes de higiene i seguretat requerides, i hi haurà exhibicions, hi haurà activitats culturals prèvies a les pel·lícules, i també, evidentment, amb tota la normativa aplicada, per tant, no hi haurà contacte cos a cos, hi haurà la separació que també es demana per cada activitat, i res, tot això podrem fer-ho, però aplicant aquestes mesures. Enguany, els restaurants de Vic i el festival han col·laborat per ajudar els primers a sortir de la crisi generada per la pandèmia i els segons a crear menús plenament asiàtics per les nits de la bassa. Amb la pandèmia i el tema de higiene i seguretat, es va demanar aquest any que els sopars, en lloc de fer-los a través de les associacions, es poguessin fer, els encarreguessin prèviament als restaurants, i ells han escollit 3 restaurants per poder, se'ls hi fa la comanda i portaran els menús el que ell us ha dit. Això és així perquè també d'aquesta manera, a nivell d'Ajuntament, vam dir, també ajudeu a que la restauració, tenint en compte que ha passat tot aquest temps tancat, doncs una mica doncs per acabar d'empènyer i ajudar, no? A través de les normes de seguretat i també a través doncs, de poder facilitar que els restauradors de la ciutat també tinguin una mica més de moviment. I en aquest sentit ells s'hi van acollir i s'agraeix que ho fessin així i que esperem que funcioni. Aquest any s'ha demanat a tots els assistents que reservin entrades encara que la bassa siguin gratuïtes per garantir l'aforament i complir les mesures de seguretat. Per tal de que la Festa Major de Torelló s'ha presentat en societat aquest dimecres amb la intenció de sobreposar-se a la pandèmia i poder oferir activitats a la gent del poble. Els jardins de l'Espona i la plaça Vella seran els epicentres d'una Festa Major diferent, més relaxada que en altres ocasions,
i amb propostes que permetin garantir les distàncies de seguretat i evitar possibles contagis. L'Ajuntament de Torelló, però, posa en quarantena la celebració de la Festa Major, depenent de com evolucionin els rebrots i les legislacions per fer front a la Covid-19 a Catalunya. A part de l'agraïment, també hi ha el fet de que tota aquesta feina pot ser en va, perquè, com es deia des de Deixebles, apel·lem a la responsabilitat individual i col·lectiva, però, en certa manera, sabem que tenim un botó vermell i que hi tindrem la mà a sobre per prémer-la en qualsevol moment. Pot ser que aquest moment, si canviessin les condicions sanitàries al nostre entorn, fos inclús abans de començar els actes, però també pot ser que sigui durant els actes, o bé perquè no és impossible complir les mesures de seguretat, perquè malgrat aquesta apel·lació que fem a la responsabilitat de cadascú, doncs no es tenen comportaments adequats, això obligaria doncs a suspendre els actes o potser la Festa Major. Per tant, aquesta feina i aquesta aposta que es deia també des de Deixebles, no? Aquest voler fer poble també amb aquestes circumstàncies que vivim ara, es fa amb aquest condicionant doncs d'aquest botó vermell que en qualsevol moment pot fer que ho haguem de... També hem de pensar que... Les diferents entitats que hi participen, com Deixebles, oferiran alguns dels actes més rellevants, però també s'han vist obligats a cancel·lar certes propostes. Les que es mantenen són el Pescar a la Lluna o un dinar popular amb la Quina Passada, i se suspenen la Porronada o el Rimini. A nivell de Deixebles es tenia molt clar que aquest any, amb la mesura que poguéssim, ens agradaria fer Festa Major i anàvem seguint al principi cada fase que passàvem i després amb la represa amb la Generalitat. I hem hagut de remodelar actes que solíem fer i aquest any continuem fent i d'actes que els hem hagut de suprimir perquè no haguéssim complert amb la normativa i per tant hem optat que s'eliminen. Teníem molt clar que qualsevol cosa que ho féssim seria seguint normativa i per això primer de tot volem demanar consciència social a la gent que vingui. Com ha dit els meus companys, tindrem un control d'accés, tenim a disposició del públic també gel hidroalcohòlic perquè es desinfecti degudament les mans. L'ús de mascaretes sempre serà obligatori portar-lo. I a nivell d'actes que farem, ja sigui més a nivell de concerts, alguna cosa així més amb toc humorístic com en Peyu, tindrem la gent organitzada amb un aforament controlat perquè no hi puguin haver aglomeracions. La gent haurà de seure en parcel·les. Així doncs, i si no hi ha cap imprevist, del 22 de juliol al 2 d'agost, amb la diada del patró Sant Feliu entremig, Torelló celebrarà la seva Festa Major. El Consorci Hospitalari de Vic i la Fundació Hospitalària de la Santa Creu han anunciat aquest dimecres l'actualització de les xifres de la Covid-19 als hospitals d'Osona. A aquests tres centres, l'impacte de la pandèmia s'ha tornat a reduir i les xifres que feien pensar que hi hauria un nou rebrot han tornat a calmar-se. L'Hospital Universitari de la Santa Creu continua sent un hospital lliure de coronavirus, és a dir, que de moment no hi ha cap malalt de SARS-CoV-2 hospitalitzat en aquest centre. A l'Hospital Universitari de Vic i a l'Hospital Universitari de Manlleu encara hi ha 3 persones hospitalitzades amb proves PCR positives, 2 de les quals han estat ingressades durant l'última setmana. Així doncs, el nombre total de casos hospitalitzats ha tornat a baixar. Al Moianès tampoc s'hi han detectat casos nous, de manera que és una comarca lliure de coronavirus, fins a data d'avui. Tampoc han augmentat els nombres de morts ni d'Osona ni del Moianès. Tot i aquestes dades que semblen positives, les autoritats recomanen no relaxar-se i més veient els casos d'altres comarques com el Segrià o el Barcelonès, on els rebrots s'han prodigat i han tornat l'amenaça del confinament als diferents territoris. Fer pilates, hit o zumba a fora al carrer a diversos punts de la ciutat de Vic. Aquesta és la finalitat del Vic Activa't a l'estiu. Es tracta d'una iniciativa que va sorgir durant el confinament amb el programa de televisió Vic Activa't a casa perquè la gent pogués fer esport des de casa. Ara que ja es pot fer esport fora al carrer, s'ha presentat el Vic Activa't a l'estiu en col·laboració amb diversos centres esportius de la ciutat. L'objectiu continua sent potenciar la pràctica de l'esport i promoure l'activitat física entre la ciutadania. Amb el Vic Activa't a l'estiu, els veïns tenen la possibilitat de fer activitats a l'aire lliure de forma gratuïta. Podeu consultar l'horari a la web esportsvic.cat. Hi col·laboren els centres Fitness Vic, Dinàmic Gimnàs, Club Natació Vic ETV i Gimnàs CT Vic.